Ara sí que començarem entrant al barri jueu, en què recordeu que aquí hi havia una paret i no es podia entrar, aquest barri era tancat. Ara explicarem per què. Barcelona va tenir fins a finals del segle XIV una important comunitat jueva. Avui, més de 600 anys després, encara podem trobar petites restes d'aquesta presència, que rutes especialitzades intenten recuperar passejant per l'antic call de Barcelona. Call prové de la paraula hebrea kahal, que vol dir comunitat o congregació. Doncs aquest barri era tancat, però no era un gueto. Durant hora i mitja, els participants recorren els carrers buscant el llegat material, però descobrint també com era el dia a dia dels jueus i trencant mites d'una comunitat estigmatitzada, com el que deia que eren els culpables de la pesta, que aquesta malaltia no els afectava. Un rumor, els jueus estan envenenant l'aigua, o bé, com hi ha bons metges a la comunitat, tenen la cura i no la volen compartir. Avui sabem que van ser els detalls de la tradició jueva, com la mikve, els banys rituals un cop a la setmana. Tots aquests detalls tradicionals i el barri tancat va ajudar que la comunitat no morés amb tan gran quantitat. Detallant fets històrics documentats, però també explicant llegendes i anècdotes, el visitant pot saber per què hi havia fins a 5 sinagogues en un espai tan petit, d'on surten les pedres amb inscripcions en hebreu als carrers del casc antic, o què va passar el dramàtic 5 d'agost de 1391. Rescatar una miqueta la memòria tant de la comunitat jueva que va viure aquí i rescatar també la tradició, les costums, les llegendes, que és la part important per entendre una miqueta el marc social en aquell temps. També veus tot el que van patir aquella gent en aquella època i com es conserva, això m'agrada, és déu-n'hi-do que encara es conserva d'aquests edificis. L'antiga sinagoga major de Barcelona, documentada des del segle XI i redescoberta a finals dels anys 80, és una de les etapes finals d'aquesta ruta per una Barcelona ben poc coneguda. Això és una visita que igual te'n vas d'aquí a una altra ciutat i la fas i dintre de Barcelona no tens costum de fer-la i que és xulo descobrir coses que tens al costat de casa i que no les coneixes. Aquesta ruta que ofereix l'empresa Esternàlia no acaba al carrer, sinó a la taula, amb un menú degustació de menjar tradicional jueu.